Bueno, anem-hi. Sortim d'aquí i aviam si no ve ningú cotxe. A veure si tenim sort i no ve cap cotxe, perquè ara és l'hora. Va bé. Les bosses, cabrons aquests, tio. Doncs res, no ens ha servit de res el filmar cap allà, tio. Va, anem pujant per aquí l'antic vertedero fins a pujar a la Creu del Conill. Bon dia. Fotrà calor avui, Sí. Anem a trobar. Bueno.
Caldito. Bueno, primer tram, pont de l'autovista. Ok?